Centenars de senyeres han omplert aquesta passada matinada la plaça de Catalunya de Barcelona. Allà, Convergència i Unió ha obert la campanya electoral i el candidat de la coalició nacionalista, Artur Mas, ha estat acompanyat per 1.800 persones amb personatges il·lustres en la història del partit. Després d'enganxar un cartell electrònic, Mas ha apel·lat al vot útil dels catalans. Aquestes eleccions, amigues i amics, són entre el present que tenim i el futur que volem com a catalans. Són entre el present que tenim i el futur que volem com a catalans. I la nostra victòria, la victòria de Convergència i Unió, la posarem al servei d'una Catalunya millor. Gràcies i endavant. A la mateixa hora i també a Barcelona, el candidat socialista José Montilla s'ha donat un bany de masses amb els afiliats i simpatitzants del PSC que han assistit a la Fira de Barcelona. Montilla afronta la campanya conscient de la necessitat de mobilitzar l'electorat davant la transcendència d'aquestes eleccions. El lema, garantia de progrés. Aquestes eleccions són molt importants. Que són molt, molt, molt importants, companyes i companys. En aquestes eleccions ens estem jugant el futur. Ens estem jugant el futur. El futur nostre, però també el futur dels nostres fills. El futur dels nostres fills i dels nostres nets. Des de Reus, on Esquerra ha decidit començar oficialment la campanya, Joan Puigcercós ha deixat clar que el tercer lloc del Parlament és cosa de dos, o Esquerra o el Partit Popular. Una dicotomia que el partit ha representat en dos daus de sis cares, el de la gent valenta i el dels passos enrere. O Esquerra Republicana o el Partit Popular. Fixem-nos que és clar. I hem de pensar què volem. Pensem un moment i recapacitem tots. Val la pena pensar. Nosaltres som una opció valenta. Una opció que vol que aquest país sigui més lliure. Que ha treballat de valent des del govern i des de molts ajuntaments d'aquest país. I des del territori per fer un país més equilibrat. El PP accepta el repte. La candidata dels populars, Alicia Sánchez Camacho, ha estat acompanyada pel president del PP espanyol, Mariano Rajoy. Plegats han enganxat el primer cartell electrònic de la formació. Des de l'illa Diagonal de Barcelona, Sánchez Camacho ha demanat el vot perquè l'independentisme no arribi al govern. Vull que li diguem a tothom que aquestes setmanes són clares i decisives. Digueu-li a tothom que l'únic partit que pot evitar un tercer govern tripartit socialista és el PP de Catalunya. I l'únic partit que pot frenar l'independentisme d'Artur Mas o un tripartit independentista és el Partit Popular de Catalunya. Iniciativa Verds ha escollit la Llotja de Lleida. Fa 4 anys ja van aconseguir un diputat en aquesta circumscripció i volen repetir. Els escons d'Iniciativa, explica el candidat ecosocialista Joan Herrera, serviran per evitar les retallades socials. La crisi té una sortida justa i solidària, però aquesta sortida justa i solidària necessita de polítiques, i de polítiques netament, nítidament d'esquerres. I aquestes polítiques nítidament d'esquerres només depenen d'una cosa, que la gent d'esquerres no es quedi a casa. Que la gent d'esquerres, sí, vagi a votar. I Ciutadans, el partit que va donar la sorpresa ara fa 4 anys, vol repetir. Tot i ser els més nous, són els únics que han conservat la tradició a l'hora d'enganxar el primer cartell de campanya. El candidat Albert Rivera es mostra confiat, continua tenint presència en el Parlament. Ciutadans, amb moltes possibilitats, tornarà a ser la novetat, la campanada, la sorpresa d'aquestes eleccions. Estem convençuts que vam ser la sorpresa i que tornarem a ser la sorpresa en positiu perquè creixerem molt més del que molts ciutadans s'esperen, per sort, per Catalunya i per tots els ciutadans de Catalunya. Avui comencen 15 dies intensos per acabar de convèncer l'electorat. L'última paraula la tindran els votants el proper 28 de novembre.